Jo soc Tere i he vingut a contar-vos una història molt xula. És una història màgica. La va escriure Núria Vives i en aquest llibre s'arrepleguen totes les aventures de la nostra protagonista. La nostra protagonista és Amanda. Ah, però no sabeu qui és, no la coneixeu? Doncs jo vos la presente. Esta és Amanda. Amanda, estos són els meus amics de Borriol. Amiguets i amiguetes de Borriol, esta és la vostra nova amiga Amanda en la que aneu a viure una aventura màgica. Amanda és una xiqueta com vosaltres, decidida, intel·ligent, que li agrada jugar. Però jo crec que és millor que comencem la història per a que la conegueu millor i pugueu viure la història en ella. Un dia, quan Amanda tornava de l'escola, se va donar compte de que baix d'un arbre n'hi havia un llibre tirat. Ella se'n va anar decidida a replegar el llibre per a veure què era. El llibre estava molt trencat, molt vell, però els colors de la portada li van agradar molt perquè eren colors molt vius i ella va pensar que era algo molt especial. I tenia raó, perquè quan va agarrar el conte, el llibre, va veure que se titulava Conte màgic. Això, el títol, encara va despertar més la curiositat d'Amanda. El va recollir en molt de cuidau, per a no perdre ninguna de les pàgines que tenia el llibre soltes, i se'l van endur a casa per a descobrir quin era el misteri i les aventures que s'amagaven en aquelles pàgines. Quan Amanda va arribar a casa en el seu tresor, el que va fer va ser intentar arreglar-lo. Va enganxar totes les fulles que estaven soltes en cinta adhesiva i en un drap de torcar la pols que tenia sa mare en casa li va llevar tota la terra que tenia, perquè recordeu que el va encontrar baix d'un arbre, enmig de la brossa i de la terra. Total, que el va pegar, el va limpiar i el llibre va quedar com si fos nou. Ella tenia entonces un conte màgic totalment nou. Presa de curiositat, Amanda se va ficar a llegir el llibre en seguida. Li llamava moltíssim l'atenció i més, quan el va obrir, va veure que al començar a llegir, a la primera pàgina hi havia un pallasso en un somriure d'orella a orella. El pallasso era este. No tenia nom, aixina que si vosaltres voleu podeu ficar-li al pallasso del gran somriure el nom que vosaltres vulgueu. Amanda està enxisada mirant al seu nou amic el pallasso i a la plana del costat el circ en el que se suposa que el pallasso treballa. Amanda va voler tocar al pallasso en el dit i així ho va fer. Però aleshores va sentir una veu. Ui! Ui! Que me fas pessigolles! Ria enjosada el pallasso. Amanda es va quedar bocabadada, perquè tenia un llibre en el que hi havia un pallasso que quan el tocaves parlava. Tinc molta feina i faig tard, deia el pallasso, com si estiguera enfadat. Tu em podries traure d'ací? Li va preguntar a Amanda. Però Amanda, a la que mai li havia corregut una cosa aixina, li va dir: com et puc traure jo d'ací? No vull trencar este llibre ni retallar la plana. El llibre és molt bonic. I el pallasso li va contestar:
no cal que el trenques. Tu dona'm la mà i estira'm ben fort. Amanda va fer lo que el pallasso li havia dit. Li va agafar la mà al pallasso i va tirar ben fort. I de moment, hop, el pallasso es va posar de peu. Estava una mica encartonat, perquè havia estat molt de temps quieto i en la mateixa postura des del llibre. Però després, de sobte, d'un bot, va saltar a terra i va anar creixent i creixent i creixent fins a convertir-se en un pallasso de mida normal. Moltes gràcies, bonica, li va dir. Ara he de marxar perquè arribi tard a la funció. Quina funció? Li va preguntar Amanda. Quina té que ser? La meva actuació al circ, li va explicar el pallasso. I si vols, com m'has ajudat, me pots acompanyar. I Amanda no s'ho va pensar gens ni miqueta. Va agarrar la mà del pallasso i els dos junts se'n van anar cap al circ. Van fer el camí de casa d'Amanda al circ, els dos agafats de la mà i molt contents. El pallasso, perquè podia anar a fer la seva funció, i Amanda, perquè havia encontrat un nou amic i, a més, un amic màgic que no deixava de somriure en cap moment. Quan van arribar al circ, que era on el pallasso tenia que representar la seva funció, l'Amanda va mirar des de darrere del teló, a través de la pista, per veure a la gent que n'hi havia sentada en les grades. I va veure moltíssimes persones que estaven ja esperant impacients a que el pallasso sortira a la pista. Però de repent es va sentir un crit molt fort. No! I tots els actors del circo van anar a veure què li passava al pallasso. Van encontrar al pallasso apegat a la paret i molt trist, perquè s'acabava de mirar a un mirall i s'havia donat compte de que la dibuixant que havia escrit el seu llibre només l'havia pintat per davant. Era un pallasso només per una cara. El pallasso se va ficar a plorar molt trist. Se va sentar a un taburet i les llàgrimes li redolaven galtes avall. Deia que de cap manera podia sortir a la pista del circ, mig pintat, només per davant, perquè en lloc de fer riure a la gent, el que la faria seria plorar. Si no puc actuar, plorava. El món es quedarà sense riures. I què passarà si la gent no riu mai més? Amanda, que era, com vos he dit antes, molt espavilada, va pensar molt ràpid i se'n va anar corrent cap a casa a buscar el llibre per a veure en la portada qui havia dibuixat el seu amic el pallasso. Li havia de demanar a la dibuixanta que anara corrent al circ per acabar-lo de pintar abans de que els somriures de tota la terra desaparegueren. La notícia va córrer de boca en boca. El món estava en perill. Si s'acabaven les rialles, tot seria gris. El sol i la lluna no voldrien sortir. Els ocells no cantarien i les flors desapareixerien. Tot el poble se va ficar a buscar a la dibuixanta del pallàs i se dient: «Com es diu? Qui és? On viu? Tu saps on és? Tu saps què ha passat?»
I la notícia, al final, va arribar als oïts de l'artista que havia creat el pallasso. Immediatament, quan es va assabentar de la gravetat de la situació, va agafar el seu maletí de pintures i se'n va anar veloç cap al circo per acabar de pintar el pallasso. I així ho va fer. Una vegada va arribar, se va ficar immediatament a pintar la part de detrás del pallasso per a que poguera fer la seva actuació. I com a agraïment a Amanda per tot el que havia fet per a que la funció fos possible, la va pintar també a ella per a que ajudara al pallasso en la pista del circ i entre els dos feren que tota la gent que n'hi havia, tots els espectadors, tingueren el mateix somriure que tenia aquell pallasso. I per fi, quan el pallasso i Amanda van sortir a la pista, la màgia ho va omplir tot, deixant bocabadats a tots els espectadors. Els riures se sentien des de lluny i s'encomanaven als vianants que anaven passant pel carrer, i a les flors, i als ocells. Ràpidament, la cadena de somriures se va escampar per tota la terra. Els somriures van continuar gràcies al llibre màgic, a l'actitud inquieta d'Amanda, que va voler saber què era i va recuperar el llibre, al somriure del pallasso i a l'ajuda de tot el poble que havia buscat a la pintora per a solventar el problema i que la funció del circ fos, com va ser, tot un èxit. I catacric, catacrac, este conte s'ha acabat. Us haveu adonat de que Amanda i el seu amic el pallàs ens han ensenyat lo important que és somriure? Un somriure té molta força, té molt de poder, el de fer feliços a tots els que te rodegen. Estos dies és un poc difícil, perquè estem tots en casa i vosaltres no podeu eixir a jugar amb els vostres amics. Però penseu que això passarà. I teniu una feina molt important per als dies que mos queden d'estar dins de casa. I aquesta feina és somriure. Somriure cada vegada que pugueu. Perquè arribarà el dia en què tots ens encontrarem una altra volta al carrer i somriurem a tots els nostres amics. I quan tots els somriures s'ajunten, entre tots crearem un molt gran que tornarà a donar color i vida als nostres carrers, al nostre poble i a tota la terra. Però abans, i mentrestant, teniu que recordar 3 coses que hem de fer. La primera, per supost, somriure. La segona, recordar tots els dies que Borriol se queda en casa. I la tercera, que Amanda, el pallàs, vosaltres i jo ens quedem en casa.